trenques amb el tabú? De conya, tio. Dóna'm. Moltes gràcies, Josep. Gràcies per trencar el tabú. Avui som dissabte... divendres 6 de desembre, Mercat Medieval de Vic, oi, Josep? Exactament, Dani. Molt bé, doncs avui que som festiu i parlarem amb en Josep, Josep Tena, et dius, oi? Sí. Quina edat tens? 66 actualment. 66 anys, eh? Molt bé. Molt bé, Josep. Fa poc, jo vaig gravar un vídeo denunciant el teu cas d'ingrés involuntari el passat mes d'octubre i jo et volia demanar, Josep, en confiança, si ens pots explicar una mica com va anar això. Josep, Sí. pots fer una mica de memòria què va passar a principis d'octubre quan estaves a casa teva, al teu pis, tranquil·lament, i et van venir unes persones a buscar-te? Bueno, es veu que la meva germana, com li deia coses rares de filosofia i coses així, no ho assimilava molt bé. No és que sigui tonta, és una noia molt intel·ligent, és funcionària, però li van semblar coses molt rares, clar. Això que també de l'astronomia, que a vegades Sí. se troben galàxies on no existeixen. Sí, Els forats negres que estan justament amb els arbols del descobriment d'aquests astres i tot això. I la filosofia barrejant-ho amb les ciències, les matemàtiques, la física, etc. Em vaig fer un embolic i clar, li va semblar molt estrany. sí. No és que fes cap mena d'acte incívic ni violència ni res, però això li va donar peu a donar part a Osona Salut Mental. Per què? Perquè li va semblar que tenia deliri. Una crisi. O sigui, jo ja vaig estar 2 vegades ingressat anteriorment. I les dues han sigut molt discutibles. Bé, no cal que m'expliquis les dues anteriors, Però aquesta vegada s'han passat, em sembla. S'han passat de rosca, oi? De rosca, però bastant. Sí. Llavors, tu m'has d'explicar que quan vas tenir aquesta conversa amb la teva germana, alguna cosa es va dir que no prenies la medicació i ella va avisar els serveis. Sí, pensava que estava curat i tal. Sí, perquè clar, si prens una medicació, si et fan prendre una medicació que tu et sents bé i portes anys i anys amb la mateixa medicació, et fa sospitar que hi ha gat tancat aquí. Gato encerrado, que diuen, no? Sí, potser no estic tan malament com tot això. Ja. I potser la filosofia, com és una cosa que ja el Cioran va dir en un llibre, El ocaso del pensamiento, vull dir que la filosofia estava quasi bé acabada. Inclús es va treure de la secundària la filosofia per la Generalitat. Ah, sí? Sí. No ho sabia. No sé si l'han tornat a posar o no, s'han donat compte de l'error. Però fa pocs anys era ni com a assignatura optativa, per tenir més a la gent amb el redil, saps? A la gent amb? Amb el redil, amb els borregos. Ostres. Que no pensi la gent. Que no pensi. És el vell truco del Sòcrates. Què deia el Sòcrates? Que el van assassinar perquè corrompia els joves al fer-los preguntar sobre coses ràpides. De la maièutica, la dialèctica, aquestes coses. És el filet de la dialèctica i tot això. Sí. Doncs sí, resulta que
que ara està bastant passat de moda, com els escacs i tantes altres coses. T'agrada jugar als escacs, oi? Sí, sí. Jugues sovint al casal dels avis, d'aquí, del casal de jubilats? Pensava jugar, però se m'ha passat ja. A l'estar a l'estància que està tan llarga a l'hospital, ja portat 2 rondes i ja no em puc apuntar. Però hi anaves al casal de jubilats? I penso, si es continua fent, clar, perquè la persona que la porta és molt gran, ja té 86 anys. I clar, si li passa alguna cosa, pues igual desapareix. I quan jugues a escacs? Quan acostumes o quan t'agrada jugar a escacs? O amb qui jugues a escacs? Jugo amb gent gran, és al casal. Al casal? Però hi ha gent de molts nivells. Hi ha gent que té el cul pelat de jugar als campionats de Catalunya per equips i coses d'aquestes. Que en saben, són grans, però... I tu jugues, a vegades guanyes, a vegades perds? Alguna vegada li guanyo algun d'aquests, però un mestre. perdo amb de més fluixos i tot. Són molt irregulars, saps? Sí. Clar, no tinc els fonaments ben assentats, però bueno. Els escacs, jo tinc entès que són un dels jocs amb un càlcul de probabilitats més elevat. Què saps tu? Càlcul de probabilitats es treballa quasi bé tot el que es coneix a la ment i hi ha estudis que està provat que és ideal per no contraure l'Alzheimer. Veus? És preventiu de l'Alzheimer, no? El fet de concentrar-se en el joc. Sí, perquè també treballes la memòria. Treballes la memòria, treballes el càlcul de probabilitats, l'estratègia, si faig aquesta peça què pot passar... La retentiva tens que preveure 3 o 4 jugades. 3 o 4, sí, amb antelació, perquè si fas aquesta... I el que farà l'altre. I el que farà l'altre, has de calcular la possibilitat, també si coneixes l'altre oponent, saps més o menys com juga, però si no coneixes l'altre oponent et pot sorprendre. Que a la vegada són 6 jugades, les que faràs tu i la que farà l'altre són, si fos una jugada serien 2, 3 i 6. I és qualsevol infinit. Les probabilitats es multipliquen exponencialment fins a límits insospitables, oi que sí? Sí. Dona't compte que l'alfabet té 28 caràcters. Sí. Doncs imagina't 8 peons, 8 peces diferents. I 64 caselles, això és bestial. És al·lucinant, no? Amb els llibres que s'han escrit amb aquests 28 caràcters, que són milions, doncs partides... Trillons. Sí, incalculables, infinites, no? Tant com infinites, no, però sí astronòmiques. Astronòmiques, és una cosa... Que no hi cap en el nostre petit cap, tan gran que és. El cosmos és finit, sí, però a aquest nivell, saps? Finit, però que pensaven els físics fins que era infinit. Molt bé, Josep. Clar, això, els escacs és apassionant. Tu saps que el meu pare és aficionat als escacs, també? Com? El meu pare té 89 anys i és molt aficionat als escacs. Ho sabies? Sí, ja em vas comentar, però no que tingués aquesta edat i encara jugués. I ell juga en un club d'escacs que s'ha fet fa poc a Taradell. Sí. Sí, és famós. No, famós no, ni molt menys. Sí, és que aquí a Vic ha perdut molt, era la cuna d'aquí a Vic, però... Fa poc es va fer, jo tinc coneixement, al Centre Cívic Cap Arrabal va fer un campionat d'escacs. Un centre cívic d'aquí a Vic. Al Centre Cívic es va fer un campionat d'escacs. Quan, això? No sé, l'any passat o fa poc. Potser al Centre Cívic, potser. Potser de ràpides. Potser eren partides ràpides, no ho sé, perquè les ràpides et provoca que has de jugar ràpid i has de prendre decisions... Bueno, sí, compta que una partida de campionat d'aquestes de tornejos internacionals i del món pot durar 4 hores. Imagina 4 hores, allà assegut, concentrat, a la partida... No aguanta qualsevol, això. No aguanta qualsevol. No obstant... Màxima concentració. No obstant, com tu has dit, els escacs tenen un efecte preventiu de l'Alzheimer o altres malalties degeneratives, no? Perquè al treballar la ment... Sí, ho pots preguntar a qualsevol metge, inclús un de capçalera. I tant que sí. que sí. Josep, jo recordo que jo vaig estar a casa teva i em vas ensenyar uns llibres
sobre un campió mundial d'escacs que era en Robert Fischer. Sí. Què me'n pots dir d'en Robert Fischer? Mira, un gran jugador danès, que era una estrella per allà als anys 60 i 70, potser el millor jugador després del Fischer, que li feia nosa als soviètics, que es deia Ben Larsen, va dir als anys 80 que els 3 millors jugadors de la història estaven vius, perquè encara vivien Fischer, el Karpov i en Kasparov. Aquests 3 són Els millors escaquistes de la història. Sí. Jo vaig llegir, segueixo els mitjans de comunicació i vaig llegir que en Karpov, l'Anatoli Karpov, Sí. aquest home encara és viu, és gran, Sí, i és diputat de la Duma russa. Tu sabies això? Sí, bueno, és diputat, no sé si va ser diputat, perquè les últimes notícies que tinc és que li van donar un càrrec a la UNICEF. A la UNICEF. A la UNICEF, un càrrec. Molt interessant. Sí. Anatoli Karpov, tu saps que, per exemple, aquí a Platja d'Aro té una escola d'escacs en propietat seva, és una empresa privada, que té una acadèmia d'escacs aquí a Platja d'Aro, aquí a la costa, aquí a l'Empordà. Només sé que hi ha un club d'escacs gallec que es diu Marcote Kasparov o una cosa així. Bueno, però que potser és en honor, diguéssim, a l'escaquista que és en Karpov, no? Kasparov. En Kasparov, clar, l'altre Kasparov és curiós, però en el seu moment la rivalitat Karpov-Kasparov Sí, estava molt igualat. Li va guanyar... recordo que en Karpov era d'origen rus, ben bé no sé de quina ciutat o quin poble, De Moscou, moscovita era, és en Karpov. El Kasparov era de Bakú, En Kasparov Bakú no és a Geòrgia o Azerbaidjan? no sé. Bueno, això ho podíem buscar, a la Viquipèdia em deu donar informació. Però recordo que en Kasparov... Li deien el ogro de Bakú. Jo recordo, temps enrere, que aquest havia sigut un opositor, s'havia fet polític i era opositor en Putin i això no el van detenir. No sé si ara aquest viu a Amèrica. Viu a Amèrica, sí. Sí, perquè he vist vídeos que ell dona, diguéssim, classes per internet de no sé si escacs o no sé què. En fi, està molt bé. Josep, no t'atabalo més, se'ns està fent tard, gràcies pel teu testimoni. Vols ampliar una mica la informació respecte a aquest ingrés que has tingut? Bueno, sí. Arran d'això de que la meva germana va donar part a Osonament, es veu que va haver una reunió, m'ho va dir la mateixa psiquiatra que em portava, Sí. de que ingressés a l'hospital i van posar-se en contacte amb els Mossos. I van venir a buscar. Va venir a buscar, bueno, vaig veure 2 Mossos per la Mirilla quan em van trucar. Sí, com Eren anar? les 12 de la nit. Les 12 de la nit. Em volien cardar el son els molt putes. I tu vas obrir la porta o com En anar? absolut, els hi vaig dir una història de serres mecàniques i es van assustar. I què va passar després? Van venir, van deixar passar un dia i van venir, no 2, 4 d'1,90 m, 4 Mossos, 4 Mossos, un psiquiatre un psiquiatre i una infermera. i una infermera. I quina hora es van presentar a casa teva? Deurien ser les 12 també, però del migdia. Aquesta vegada no, es deurien donar compte de que es van passar una mica a les 12, que cardar-me la son. I com va anar? No és molt educat, que diguem. No, i com va anar aquell dia a les 12 del migdia que van venir tota aquesta gent? Com va anar? Bueno, doncs es van presentar i no sé quina va ser la primera paraula, però em van dir que ens podries obrir, Josep, venim a portar-te a l'hospital o alguna cosa. Sí, i què va... Jo els hi vaig dir, ni de conya, ja sé. Ja vau fer presència anteriorment, no? Ja sé de què veniu. I què va passar després? Pues, em van dir, estàs molt malalt, venim a que et curis i tal. I un va dir, sí, que allà et curaran, et posaran bé i et posaran un xip al cap. Què dius?
Sí, un mosso m'ho va dir, es necessita ser imbècil. Llavors encara menys ganes, no creus, tindré. I al final com van entrar i com se te'n van endur? Com van entrar? Em volien... Tenien un manyà d'aquests dels seus confidents i es veu que va poder obrir-me la porta. Jo vaig fer força perquè no l'obrissin, però clar, ells tenien més força que jo. Sí. I van obrir la porta. I I se'n van anar. com van entrar, Van entrar, no vaig oposar resistència, no vaig tenir que emplear la violència ni res, i jo ja, clar... què et van dir un cop van entrar? Van dir agafa les coses que marxem o...? No, marxem ja, inclús em vaig deixar la dentadura postissa que porto. No te la van deixar agafar, no hi vas pensar? Ni claus ni res, no. Quasi tots els interns que estan allà a l'hospital porten alguna cosa d'encerts i jo no vaig portar res. Anaves vestit tal com anaves vestit, se te van Com endur. anava vestit, se'm van emportar a urgències. No deurien tenir llit i vaig estar allà un dia. Un dia al box d'urgències, un box d'urgències. Tancat, que no podies sortir. Però especial per aquests casos. I allà em va sortir per una tablet Sí? o una pantalla, no sé com se li diu allò, Sí. la jutgessa. Perquè això, al ser una cosa així extraordinària, que Sí. Es necessitava ordre judicial. ordre judicial, clar, no... Ells van entrar fraudulentament perquè no em van ensenyar cap ordre judicial. I en el vídeo, què apareixia? La jutgessa? Què deia la jutgessa? Una noia molt maca, per mi com si fos un bombero o un pallasso. Jo, què vols que li digui? Escolti, jo vostè més que jutgessa la veuria com una... perquè no se li veu la cara, però si no, si la resta del cos és tan maco, podria ser més veu una estrella porno que no una... Bueno, però Josep, va ser en videoconferència, no va ser un vídeo gravat, sinó que va ser en No, va directe. ser en directe. I què és el que et va transmetre aquesta jutgessa? Quin missatge va dir? O com va anar la conversa? Va ser molt llarga? No, em va dir simplement que li sembla que és el que està veient vostè, això. Això em va dir. I tu què vas fer un comentari? Jo no sé el que li vaig dir, el nom d'alguna actriu o alguna cosa. No. I es va posar a riure i va dir, bueno, aquest a fora, ingressat totalment, es veu que no li ve... I tu quan estàs amb la tablet en videoconferència hi havia algú més a la sala amb tu, al box? El box, la persona que sostenia la tablet, només recordo. Qui era la persona que sostenia la tablet? No Una sé si era infermera? un home o una dona. Un home o una dona, però eren amb bata blanca? No me'n recordo. De No va dir, blanca, no. no va dir si era un Bata advocat, blanca, un policia o una No sé infermera? si era un infermer o què, o un auxiliar, inclús, potser de nivell mínim. I això era quan estaves en el box d'urgències. Sí, I es va acabar la conferència i ja està. sí, es va posar a riure la jutgessa i em va dir, bueno, no hi ha res a fer amb aquest. I, Cap endins, cap a l'hospital. sí, què va passar el dia següent quan et van pujar a planta, a la unitat d'aguts? Em van lligar d'una mà i els dos peus, En una camilla, en un llit. en un llit, sí. Contenció mecànica, es diu això. Contenció mecànica. Amb corretges de pell. Sí. O corretges... Bueno, corretges. no sé si eren de pell o de roba, però era un material molt resistent. I això, ben bé, te'n recordes a quina planta era? Quina secció de l'hospital era? La 7ª planta, però no me'n recordo ara de l'habitació. Bueno, no preocupis. I així... Perquè Sí. si era l'habitació 1, L'habitació 1. 1-2, tenia un llit per mi sol. 2. Un llit Em per tu sol. consideraven molt perillós. Molt perillós et consideraven. Sí. Qui t'ho va dir? Ningú estava sol i no és habitual això. Quant temps calcules que vas estar en aquella habitació? Vas veure la llum, van obrir la finestra, la persiana, o estaves amb una llum artificial?
No me'n recordo si vaig... Em deurien sedar perquè no me'n recordo de si era de dia o de nit, perquè Perds la noció del puja no temps. baixen les persianes. Sí. Tant és que fos de dia o de nit. Perquè si és de dia i te les baixen és com si estiguessis de nit. Potser ho podríem fer expressament. Tu calcules que vas estar més d'un dia, potser, més de 2 dies? 5 dies. 5 Va dir dies. la mateixa psiquiatra que em portava. La mateixa psiquiatra que et portava va dir que vas estar 5 dies en aquesta situació. Sí. I en contenció mecànica lligat de 3... Per menjar només. Només un braç per menjar Un braç per menjar. i una cunya per fer les necessitats. No, exacte. Quan van passar aquests 5 dies i et van deslligar, què va passar? Res, vaig estar voltant per l'habitació 1 o 2 dies i després em van deixar sortir A les zones comunes, allà al les menjador... zones comunes, Sí. però vaig estar, no sé, et diré, potser un mes sense tenir dret ni al mòbil. Ni al mòbil. Comunicacions tallades i Tallades impossibilitat. Totalment, impossibilitat total. En aquest temps, aquest període, et van portar roba per canviar-te... Sí, em va portar la meva germana, però no la van deixar entrar. Va portar la roba, però no la van deixar entrar amb ella. Això que és familiar, és la teva germana, i té la curatela sobre la teva persona. I és la que va donar la senyal d'alarma. I és la que va donar el senyal d'alarma, i en cap moment aquest ingrés, que va durar aproximadament 2 mesos, vas veure, vas tenir la possibilitat de parlar amb la teva germana? Sí, després de 3 setmanes o un mes va poder visitar-me, sí. O quantes vegades? Només. Està molt ocupada i jo en aquest cas li dono la raó. Va, va. Estan explotant una mica, ja els hi falten funcionaris. Clar, clar. Estan pendents d'oposicions Ja, sí. i últimament estava... Bueno, però en algun moment va poder parlar amb ella i explicar-li com estaves i... Sí? Bueno, primer ens van comunicar per telèfon perquè a partir de les 8 poden trucar allà. Ells poden trucar, ella podia De trucar. les 8 a les 10 podia trucar allà on estava jo. Tu I tens la allà et sensació... passen el telèfon. Has dit abans que durant un mes no et van deixar agafar el telèfon. No, la psiquiatra que em portava va dir que no. No sé per què. Tu saps que això és un concepte que es diu restriccions en les comunicacions, restriccions comunicatives? Sí, no és que ho sàpigues, però és que no se li pot dir d'una altra manera. Clar. Et van donar medicació intravenosa o pastilles en aquest període de temps? Intravenosa, perquè em van posar un catèter, o no sé com es diu això. Aquí al braç? Que et posen Sí, aquí a la vena. una vena. I tot sovint Si no em donaven pastilles, jo llavors tenies un horari estricte de dormir i d'estar despert, oi que sí? no tant quan estava més a posteriori, quan estava ja lligat no era tan exacte. No és tan exacte. No No hi havia una hora de llevar-se? Quan estàs a règim normal és a l'hora que toca, menjar i tal, i et portaven a l'habitació, estava tancat, tancaven en clau. En clau, les nits tancaven en clau, perquè no marxessis, no. I em portaven, però jo no sabia exactament l'hora que era, perquè clar, em vaig deixar el rellotge també. O sigui, a sobre de la desgràcia ni l'hora sabia. Per això et dic que no, ni idea de... Bueno, posteriorment al primer dia sí, perquè pujaven les persianes, que era de dia o de nit. Però... Jo recordo que allà a la sala comuna, allà al menjador, a la sala d'estar, hi ha una peixera al mig. Sí, Van fer un comentari de què es representa o has estat mirant els peixos que hi ha allà a aquella peixera? no sé, Nietzsche va dir que va ser la segona tonteria que va fer Déu. Que va ser? La segona tonteria que va fer Déu en la creació. La segona tonteria que va fer?
Déu? Dios. Ah, això t'ho va comentar un psiquiatre? No, Nietzsche. Ah! Tornem a la filosofia, oi, Josep? Té sentit de l'humor, també, la filosofia. Sí. Bueno, el que sigui, al cap de 2 mesos, ara a finals de novembre, t'han donat l'alta, oi que sí, Josep? Oi que et van entrevistar, durant aquest període, van entrevistar algun infermer, algun psiquiatre per fer-te preguntes? Bueno, a l'últim dia, el meu psiquiatre, sí. És de rigor, segons el protocol, Sí. i va desitjant-me sort i tal, no sé, és que no recordo gaire. Era intrascendent, de totes les Sí. xerrades que hem tingut, la El mestre Sender va ser l'última. més manida, la més lògica. I què es va parlar en aquella última... No sé, tonteries. Bueno, intrascendències, no sé, coses que ja sabíem, que havíem parlat anteriorment. Sí. Doncs vull dir, sí, potser alguna cosa per puntualitzar més, però... Jo perquè tinc l'horari que tinc, si no t'he d'ajudar a Va. Josep, ha arribat l'hora d'acomiadar-se. Moltes gràcies pel teu testimoni. Ets una persona molt valenta. T'ho dic amb confiança perquè et conec i ets una persona molt culta, una persona amb un alt nivell intel·lectual, De filosòfic. valenta res, però tampoc tan covard com els Mossos d'Esquadra. Aquí està. 1,60 m contra un de 90. Només un de 90 ja em podria fotre d'hòsties i em porten 4, tio. És una vergonya de Catalunya. Josep. Perdó, perdó. No. Moltes gràcies pel teu testimoni. Ets un crac. T'ho agraeixo molt. Una forta encaixada. Gràcies. A reveure. Adéu. I recordeu, preneu la medicació que no serveixi de res, perquè ja sabeu el que us ve a sobre, per part meva. Te'n recordes aquells dibuixos que deien «Eso es todo, amigos. Hasta la próxima». Josep, gràcies.